Josep Maria estava esperant que us digués aquestes preguntes. Doncs estava esperant i no les he preparat. El cost de la participació d'aquest any, si en 5 dies ha sigut de 107 milions, un cost força baix, que portant que l'any 2008 siguin 4 dies, era de 112 mil euros. L'any 2007, que casualment era any d'eleccions, de 6 dies era de 143 mil euros. L'any 2006 era de 116 mil euros i l'any 2005 de 135 mil euros. Penso que per la festa major que ha sigut, el cost ha sigut proporcional. D'altra banda, el que és el càtering del sopar de Botafar, bueno, el sopar de la festa major. Ho vam comentar amb el poble, ens van dir que no, que aquell dia volien que hi havia el sopar. Què vam fer? Vam mirar el pressupost més barat, i ho faria més barat, i vam deixar que ens ajudessin a servir. Nosaltres no tenim cap mena de problema, ni hem demanat entitat, com va fer vostès, amb els avis i pagant un tant, més o menys ens sortit per allà mateix i penso que el sopar ha sortit prou bé. I llavors, repartició del programa de la festa major, a la repartició del programa de la festa major, jo penso que tenir 10, 8 o 12 programes en llocs on la gent circula, no crec que sigui mala idea. Al telecentre n'hi havia no 12 sinó 2 caixes, a la biblioteca n'hi havia no 12 sinó 20, i en els catals ajuntats doncs, també se n'hi van deixar la quantitat. Que llavors sobressin, mira, l'any que ve ho comptarem. Organització de la música. Organització de la música, aquí jo no hi ha hagut entremassa perquè és una cosa que va preparar el meu company Jordi Carreras, però tot i així jo n'estic molt contenta. Jo soc jove, tinc 20 anys, i amb els meus 20 anys vaig disfrutar molt els grups que hi havia. El grup de dimarts de Rock and Roll Dance, sí, és un grup bo, haguéssim pogut anar tranquil·lament el dissabte, haguéssim pogut anar tranquil·lament el diumenge, però van anar el dimarts, de cada any que ve ja se'n parlarà. I grup de primera línia juvenil, home, aquí no vam tenir un grup molt i molt conegut, però tots els dies va haver una equivalència. El diumenge va estar molt bé, els dos anys ens hem trobat que el dissabte era molt bo i el diumenge era molt fluixet. El dilluns va ser fluixet, el dilluns es van deixar tocar els grups locals, que per algú se li ha donat, se li ha donat l'oportunitat, si des del poble no els hi donem, malament. I llavors, bueno, jo vull fer referència, una última referència, que jo ho he fet en un cap d'ahista, que és el dels firaires. Els firaires, quina llet tenen els firaires? Els firaires ocupen zona pública que és de l'Ajuntament, i el que mana ha de ser l'Ajuntament. Perquè si han de venir firaires a manar dins del poble, jo pleu. Jo pleu. A mi si han de venir firaires, se'ls pot respectar els costums, se'ls pot respectar la zona, però no. I aquest any no hem tingut cap mena de problema i hem posat les coses des de l'Ajuntament. Els firaires ens han portat molt bé i nosaltres amb ells també. I no penso que hi hagi d'anar una llei de firaires, ni molt menys en els llocs on ens veus, terreny de l'Ajuntament. I per últim, fer un petit esment amb el túnel, que ha dit de la volta. La volta aquella, que havien de fer a les 11 de la nit amb cotxes, música, des d'acord per Junta de Govern, se li va comunicar per paper escrit que no la podien fer. I aquest paper va sortir amb el comunicat firmat per l'alcalde, perquè l'alcalde és qui l'ha de firmar, però aquest paper va sortir per tots. No, abans de sortir, aquesta gent no es va llegir del paper, que això és una altra història. No es va llegir del paper. Jo penso que fent una volta pel poble a les 11 de la nit, amb les músiques que ho porten, no és lògic. D'acord? Gràcies. Bé, molt bé. Passaré a respondre les preguntes del senyor Romaguera. Senyor Romaguera, vostè ha començat parlant del famós premi aquest que ens han recordat l'Ajuntament de Massaguet, que també va ser la Secretaria, ja els indica ara que nosaltres no hi assistirem, perquè això s'ha fet una promoció inicial i aquí hem tingut un ressò mediàtic al qual moltes persones l'han aprofitat per fer-lo córrer, quan aquí hem tingut només de 4 al·legacions presentades formalment aquesta ordenança. Gent de diferents protectores d'animals, s'ha trucat a l'Ajuntament dient que aquí ha passat, que com és possible que l'Ajuntament com passarem hagi redactat aquestes ordenances és perquè no se'ls havia llegit. Se li han enviat aquestes ordenances i a continuació han respost felicitant l'Ajuntament per com havien tractat la qüestió d'aquestes ordenances, com es tractava el tema dels gossos i la relació que hi havia d'haver-hi amb les persones. Amb la qual cosa entenem que aquesta ordenança
una cosa és que el bastó mediàtic que hi ha donat alguns mitjans i algunes persones que s'han preocupat que arribessin, que no la realitat de les mateixes. Si hem de criminalitzar aquesta ordenança en tres planes, que és tot el bastó que jo dic, sobre una ordenança que té redactades més de 50 planes, sobre un punt que hi ha tres ratlles que diu que no podrà pujar els gossos en els ascensors juntament amb els seus acompanyants, aquesta és una qüestió per mi banal i que se n'ha fet un ressò mediàtic i s'ha tret de context amb el que representen al sí totes aquestes ordenances. Per això s'ha fet l'exposició pública de les mateixes després de l'aprovació inicial, per això s'ha esperat que es correixi el plaç, per això tenim fins a aquest plaç han arribat, no sé si han sigut, senyor secretari, tres o quatre, tres al·legacions, i que es respondrà a aquestes al·legacions, que es tornarà a caminar la comissió i que a partir d'aquí es presentarà per l'aprovació definitiva. Però aquest premi no hi pensem assistir, perquè entenem que és una qüestió que està treta de context i per la qual és una reunió de cosa molt bé el dia d'una regidora, d'una cosa que encara no està aprovada. Després està parlant de diferents subvencions sobre temes que hem dit per les millores de la recollida selectiva i que s'ha presentat i que s'ha perdut aquesta ajuda de 35 mil euros. Ho comprovaré, a mi no em consta que això si ha sigut així, i si es vol ser secretari, us ho diré, ens dono informació d'aquest punt i ho respondrem de si això ha sigut d'aquesta manera o hi ha hagut alguna altra qüestió d'aquest sentit. Quant a la tala d'arbres, molt bé, no hi ha que vostè apuntava, no hi ha una ordenança, però sí que s'ha posat el dret de llum, que ha sigut més que tot disuasori perquè hi havia uns punts concrets que s'havien detectat que s'estaven talant arbres d'una manera desordenada amb informes que havien tingut de diferents persones que treballen a l'Ajuntament i que el que s'hi ha fet això ha sigut que molts veïns del residencial i d'altres organitzacions abans de talar un arbre, hem de tenir una instància a l'Ajuntament fent aquesta sol·licitud, que posteriorment el tècnic de medi ambient o la persona que pogués més coordinar i que sigui capacitada per aquest informe, farà que l'informe per veure si realment es pot o no talar aquests arbres i suport que ho pot fer en coses. Penseu que també hem contestat sobre, que hem contestat sobre les propostes formatives. No és que hi haguessin algú sobre el tema de l'anglès, però sí que és extrapolable el que diu la regidora, que va en funció del número de gent que s'apunten en aquests cursets i que si hi ha suficient gent apuntada per fer el curset es tira endavant, però si no es pot arribar a posposar. Això és el que ha passat, independentment d'on pugui sortir el programa, que això no vol dir que la resta de municipis, tot el que hi ha al programa, ho tinguin també endavant. També hem parlat sobre el tema de la C35, ja es va reunir una vegada la Comissió d'Infraestructures, sí que estem esperant que hi hagués alguna notícia més que ens van dir que ens respondien dins aquest mes, per tornar-la a convocar i parlar dels punts de la situació no ja la T35, sinó inclús l'A2 en el seu desdoblament, que malauradament ja hem vist pels diaris el que ha passat amb el tram Massanet-Tordera, que si està licitant aquesta obra per un import, no sé si era 23 milions d'euros o 37 milions d'euros, que ens diuen que la partida que s'hi ha signat per l'any 2010 és la ridícula quantitat de 100 mil euros. Amb el qual, amb això, estem interessats. Senyor Trinxeria, bé, tampoc em sembla que va fer gaire res per entendre o per voler escoltar el discurs de l'11 de setembre. M'és igual, a pesar dels problemes que hi van haver-hi, que em va agafar en el seu moment i que, malauradament, pogués a l'acte va quedar desvivint per aquest punt. Està parlant també de Massanet 3000. Aquesta gent tenia inicialment uns arquitectes contractats que posteriorment en van contractar uns altres i amb aquests arquitectes no els van poder seguir
amb el projecte que els havien redactat. L'únic cosa que hem fet l'Ajuntament de Maçanet, ells van fer un tracte d'escrit que anomenava nosaltres arquitectes directors de l'obra, i l'únic cosa que hem fet des de l'Ajuntament de Maçanet ha sigut enviar a l'organisme una còpia del projecte que així se'ns han requerit i ho havíem demanat.